Es pot saber què et passa? Però, pastisset... En do menor, toca en do menor. Senyores i senyors, voldria dedicar aquesta cançó a la princesa Fiona i al príncep Shrek. Fiona, princesa meva, em concedeixes l'honor d'aquest ball? On són tots els homes bons i on són tots els déus? On el morri d'Hèrcules que aturi perills greus? On s'amaga... Des de quan saps ballar? Estimada Fiona, si alguna cosa sé, és que l'amor és ple de sorpreses. És de nit i al llit em regiro somiant el que puc fer. Canya! Em cal un home. Vaga, Nàpia, que serem l'atracció de la festa! Les catapultes! Vull molt veloç, no vull cap passada. Atenció! Ui, maco! L'heroi aquí és que es precisa. El públic molt segur i ha de ser ben aviat un heroi. No! El botó de caramel no! Bon dia, l'Anna. Molt bé! Van passant les hores i en un somni desbocat. Som-hi, noi! Va! Molt lluny de mi és algú que ara em vol tocar. Les calderes! Llams i trons, la pressa, l'ardor i el fa venir. Tu primer, malindrot! Un gran Superman que em tregui a mi d'aquí. Shrek! És calent i menja escuma! On les muntanyes s'acaronen al cel, allà on els lleus trenquen els mars. Sé segur que hi ha un home que em té el cor robat. Fort! Travessant pluges freds i forts vents i tempestes i aiguats. Sé que el dia promeu que no pot abrandar. Som-hi! Em cal un home, esperaré el meu heroi aquí que es faci clar. Ai, el meu segur que ha de ser ben aviat un heroi amb el fort i nedar. Gat! No, aneu amb ella. Va! Avui saltaré el meu deute.